D'aquests carnets que nosaltres mostrem, com he dit abans, 17 són de l'etapa de joventut. I són molt interessants perquè podem veure el treball de l'artista des que té 13 anys fins als 20. És un privilegi poder veure aquestes obres, sobretot la constel·lació temàtica que surt d'aquests quaderns, que és el que mostrem també en aquesta exposició. Evidentment, mostrar els quaderns és molt difícil, per qüestions òbvies, per tant nosaltres hem fet una elecció d'un parell de fulls de cada quadern i al costat hem posat una tauleta, en la qual es pot veure reproduït tots els dibuixos d'aquests quaderns. Hem triat aquesta mena de suport per dos motius. Un, per la mida, perquè s'acosta molt a la mida d'un quadern de dibuix, i dos, perquè creiem que és una mica l'eina que fan servir els artistes actuals, no? Fan servir moltes vegades les tablets e inclús els telèfons per fer els seus esbossos, que és el que més s'acosta a un quadern de dibuix del segle XIX. Podem dir que la feina que s'ha fet és realment exhaustiva perquè s'han hagut de fotografiar i digitalitzar tots els fulls, full per full, tots aquests quadrets. I penseu que estem parlant d'uns 1.200 dibuixos, uns 1.200 fulls que s'han fotografiat i digitalitzat per fer el catàleg i també per fer aquests vídeos o aquestes gravacions i que el públic els pugui veure. És molt curiós veure com l'any 1957 Picasso torna la vista enrere i torna a mirar la cultura espanyola. No només fa aquest quadern, Pepe Illo, la tauromàquia, sinó que també fa els gravats per al llibre que editarà Gustau Gili dos anys després, sinó que també fa la interpretació de l'obra de Velázquez, Les Menines, que tenim la interpretació d'aquesta sèrie, la podem veure a les sales del museu, però també escriu L'entierro del conde d'Orgaz. No? Són diversos punts referents que Picasso torna a mirar cap a Espanya, no? Cap a la cultura espanyola de la seva joventut.